Soc Joan Boix, membre de la Junta Directiva d'Igualada Nord, nou centre, que és la Unió d'Establiments i Comerciants de la zona nord d'Igualada, de les zones del Poble Sec, de Set Camins i de les Comes. També soc el promotor i coordinador de la Fira o Festival Vegà d'Igualada, el Naturbec, que aquest any arribarà a la seva tercera edició. Naturbec és el festival de cultura vegana i 100% vegetariana que celebrem a Igualada des de fa 3 edicions. Va néixer el 2007 com a iniciativa de nou centre i com a conseqüència de que Igualada des de l'Ajuntament es havia declarat com a ciutat amiga de la cultura vegana i vegetariana. A partir d'aquí vam pensar que seria interessant omplir un buit, no només a la ciutat d'Igualada, sinó també a la comarca de l'Anoia i amb una vocació d'arribar a tot el territori del país, de fer un festival, d'organitzar un festival, en aquest cas d'una sola jornada, que combinés l'aspecte lúdic i d'oci amb totes qüestions de divulgació de la cultura, de la cuina i de tot el que rodeja el món del veganisme i del respecte als animals. Naturbec se celebrarà el 14 de setembre, aquest proper dissabte, des de les 10 del matí fins a les 10 de la nit, a l'Avinguda Països Catalans, a les Comes, i tindrà un total d'unes 40 o 50 parades. Naturbec 2019 se centrarà aquest any en diversos eixos. El primer és el de la divulgació de la cuina 100% vegetariana, de la cuina vegana, sana, natural i respectuosa amb els animals i el 100%, a càrrec, bàsicament, de xerrades i show cookings que portaran a terme la Míriam Fagà, de Veganeando, Pilar Hivern, de la cuina de la Gavina, o Jennifer Rodríguez, de Soy Vegana Jenny, així com de diversos cuiners i restauradors de la ciutat d'Igualada, com són l'Oriol Càlix, el Joan Fontanella, de Bitoc, o els mateixos restauradors i cuiners del restaurant Corbert. Després, un altre dels eixos és el dels aspectes naturals i de salut relacionats sempre amb la cultura vegana, a càrrec també de xerrades i conferències que faran a càrrecs experts en aquestes matèries. I, finalment, com a tercer eix que en les altres edicions ha sigut part important del Naturbec, i com a festival estarà complementat amb actuacions de grups musicals durant tot el dia. Naturbec és un festival eminentment familiar i convidem a totes les persones d'Igualada, de la Conca d'Òdena, de la comarca en general i de les comarques al voltant i de tot el país a venir el proper dissabte durant tot el dia, matí i tarda, a l'Avinguda dels Països Catalans a les Comes, a gaudir, a compartir i a celebrar amb nosaltres aquest festival de cultura vegana. És un festival obert a tots els públics i pensat tant des dels més menuts fins als més grans. Per tant, crec que mereixerà la pena el proper dissabte 14 passar tot un dia a Igualada.